de clars obscurs a Calvià. El sol baix del mes de maig i la projecció d'ombres han inspirat, ara ho veurem, el fotògraf irlandès Andy Paul Newman, que presenta la primera exposició dedicada al municipi. La qualitat i variació de la llum dels solsticis a Mallorca és per a l'artista molt similar als estius de l'est d'Irlanda. Això fa que ens visiti en primavera i a la tardor, precisament quan el sol fa el seu recorregut baix pel cel i les ombres s'allarguen. La mostra es pot visitar a l'Ajuntament de Calvià fins al proper 17 de juny.